Bé, bon vespre a tothom. Sota el lema de Mataró més de 100 llengües, des de la nostra ciutat un any més, hem commemorat aquesta data, Dia de la Llengua Materna, que per cert se celebra el 21 de febrer i per tant es va celebrar aquest diumenge passat. Bé, per continuar, doncs cediré la paraula a la regidora d'Igualtat i Ciutadania, Marisa Merchan. Ali Gurala, Mataró yang, Kambulu Ming, Kafo yang. Asyatakan keme ani murah. Gomon ado. Minyata jirwala sakit komo. Alini bara ala baraka. Això que he dit és una de les 100 llengües que es parla a Mataró. És la llengua mandinga, de la que volem parlar aquest any a Mataró més de 100 llengües. Perquè les llengües que parlen a la nostra ciutat són diverses i és la riquesa que tenim com ciutat. Perquè la llengua ens apropa a les nostres arrels, perquè la llengua és allò que ens fa créixer com ciutat i com ciutadania. És per això que és molt important comprendre, entendre i estimar les nostres llengües, les més de 100 llengües que parlem a la nostra ciutat. Benvingudes, benvinguts a totes les persones que avui escoltareu aquesta xerrada i que avui estareu més a prop tant escoltant la llengua que tenim com la llengua que ens envolta. Per tant, moltes gràcies. Bé, doncs, tal com hem dit, a l'entorn d'aquesta celebració, Mataró compta un patrimoni lingüístic important i variat. A la ciutat hi viuen persones de més de 100 nacionalitats i s'hi parlen més de 120 llengües. La UNESCO va proclamar l'any 2000 el dia 21 de febrer com a Dia Internacional de la Llengua Materna per commemorar la mort d'estudiants que es manifestaven en defensa de la seva llengua. Per quart any consecutiu, ara us explicaré els actes que s'han organitzat a la ciutat a l'entorn d'aquesta celebració. Alguns ja estan en funcionament. Per exemple, del 8 de febrer al 5 de març es promou tot un seguit d'actuacions per tal de fer visible la realitat lingüística de la ciutat. De forma molt resumida, les activitats són contes que venen de l'Àfrica. El dimarts 16 d'agost fins al 18 de febrer s'han explicat contes a les biblioteques de Mataró i algunes sorpreses més que hi ha hagut entremig, a càrrec de la Biblioteca Popular, la Fundació Iluro i a través del canal youtuber de la Fundació i les seves xarxes socials. Instacrim. S'han realitzat activitats per xarxes socials amb diferents pistes i enigmes a les quals de les llengües diverses que es parlen a la ciutat. Aquesta activitat ha estat organitzada per Xarxa d'Espais Joves de Mataró. Una altra activitat és aparadors culturals i mostres documentals que són del 15 de febrer al 6 de març. Aquesta mostra de cartells del Dia Internacional de la Llengua estan en format en diferents llengües que es parlen a la ciutat i es poden veure a les diverses llibreries que tenim a la ciutat. També es penjaran a les xarxes socials diverses publicacions amb els llibres que tenim a les biblioteques en diverses llengües. I aquestes són les activitats que hem preparat per celebrar i commemorar aquest Dia de la Llengua Materna a la ciutat. En aquest mapa podem veure les moltes llengües diferents que es parlen en el nostre país i trencar prejudicis lingüístics, ja que aquestes llengües són sistemes de comunicació com els nostres i mereixen tot el respecte.
Les llengües són acumulables, no cal desprendre's de cap per aprendre'n una altra. Cada família d'un mateix color té unes característiques comunes de llengües que potser no sabíem que venen de la mateixa família, mateixa arrel o zona geogràfica. Els moviments migratoris i la diversitat cultural, cada cop més present, ha permès a les diferents realitats i cultures que es coneguin i convisquin amb naturalitat sense tants prejudicis. Les llengües que es parlen a Catalunya són moltes i la diversitat de sistemes d'escriptura que les comunitats fan servir és molt gran. Creieu que totes les llengües tenen escriptura? Quants tipus d'escriptura pot tenir una llengua? Doncs no totes les llengües en tenen. El fet de no tenir escriptura en una llengua no la fa més important que una altra. Una llengua pot tenir més una representació gràfica. Per exemple, el panjabi s'escriu amb 3 alfabets diferents. Les llengües són dinàmiques i van evolucionant per fer front a les necessitats de cada època. Tothom té el seu nom i tots els noms tenen la seva història. A través dels mateixos podem trobar els vincles més insospitats amb les altres llengües i cultures. Conèixer els nostres noms és una manera de conèixer el món. El canvi demogràfic ha incorporat costums diversos a la nostra cultura. En l'àmbit familiar, les relacions de parentiu es poden explicar de manera diferent en cada llengua. La pèrdua de llengües locals i de sistemes culturals que expressen ha significat la pèrdua irreparable de valors. Cada llengua és reflex de la història de cada poble i de cada territori. L'origen del llenguatge quotidià que fem servir els catalans ve de molts llocs diferents. El mite que una única llengua seria millor per la comunicació deixa de banda la riquesa i el bagatge cultural que porta cada llengua a les seves esquenes. Molt del vocabulari que fem servir dia a dia prové d'altres llengües i si no fos per aquestes no el tindríem. Necessitem multiplicitat de llengües perquè són les seves interaccions el que mantenen la nostra llengua flexible i creativa. Una llengua no s'hauria de mesurar només pel nombre de parlants d'un mateix territori que l'utilitzen. Per exemple, a Mataró hem vist que es parlen moltes llengües d'altres territoris extracomunitaris. Encara que hi hagi 5 llengües, més parlades en el món no són les més importants. Totes tenen la seva riquesa i la necessitat de ser respectades per igual. La llengua materna cal respectar-la i donar-li el valor que té, ja que és el recurs final que s'utilitza i no cal oblidar les nostres arrels. Cada vegada hi ha més iniciatives públiques que afavoreixen l'ús de les llengües minoritàries. Hi ha llengües que es consideren minoritàries, tot i que tenen un alt nombre de parlants, però no són reconegudes com oficials. Bé, i ara passarem doncs, a presentar l'acte a l'entorn dels actes que s'organitzen a la nostra ciutat dedicat al Dia de la Llengua Materna. Passo a presentar-vos la xerrada que farem avui ara en aquests moments. Avui parlarem dels trets de la cultura mandinga, a càrrec d'en Fali Fati. Ell és divulgador de la cultura mandinga. Parlarem de les cultures africanes com a cultures de l'oralitat i de la força de la transmissió de la paraula. El mandinga és una llengua molt estesa que s'ha utilitzat com a llengua franca des de fa molts segles i que a la nostra ciutat també hi ha força gent que la parla. Com ja he esmentat al principi, aquesta xerrada està organitzada pel Moviment Educatiu del Maresme, conjuntament amb l'Ajuntament de Mataró i Serveis Educatius de Mataró del Departament d'Ensenyament de la Generalitat, Pla Educatiu d'Entorn, el Consell de Normalització Lingüística del Maresme, Biblioteques de Mataró i Biblioteca Popular de la Fundació Iluro. Sense més preàmbuls, et cedeixo la paraula a en Fali Nafali. Bona tarda. Em dic en Fali Fati, soc senegalès. Vaig néixer al Senegal, a una ciutat de Senegal que es diu Sédhiou. El meu pare són de Guinea-Bissau. Hem vingut de Guinea-Bissau una mica abans la guerra de dependència de Guinea. I quan van arribar, nosaltres vam néixer a aquesta ciutat. Però quan van néixer,
Fins als 4 anys, 5 anys, sempre els meus pares em deixia que soc mandinga, sobretot la meva mare, és mandinga. Però quan surt al carrer jugant als meus amics, jo no veig mai aquesta diferència, però sempre em dic que ets mandinga. Arribat a una certa edat, vaig buscar què és mandinga, per què és la diferència. No veig cap diferència. Doncs vaig començar a pensar, a reflexionar una mica sobre la meva identitat. Perquè en realitat tenim d'identitats diverses. Soc senegalès, soc mandinga, però en mandinga hi ha aquesta especificitat mandinga de Gabo. Doncs mirem una mica la història dels manding, d'on venen els manding. Per sempre quan es posa la qüestió als manding, pregunta als manding, d'on veniu? Sempre diuen venim de l'est. De l'est. Quan vas també a Mali, pregunta als mandinga que estan al Mali, diuen que venim de l'est. Fins tot diuen que venen de Tilibo, Kulunjumeba. Kulunjumeba és com un local, un lloc on riu agafa la base d'un caiuco, sembla a la base d'un caiuco. És bé, pot ser, sembla que és on riu el Nil blau i el Nil blanc és, com es diu, estan juntats. Perquè on aquestes local, aquest lloc, el riu agafa la base de caiuco. I he constatat que també, a nivell dels mandings, sobretot les dones, porten el nom de Kantume. Kantume, si fem l'aproximació, pot semblar també una mica a Khartoum. I després, d'aquesta una mica on venen els manding, podem mirar una mica la història del manding. Perquè després de la vaga d'immigració dels manding, van anar cap al Mauritània, on hi havia aquest empiri, l'empiri de Ghana. Van estar en aquest empiri, però després van deixar aquest empiri per baixar una mica al sud. I quan van baixar una mica al sud, van crear un regnat que es diu regnat del Mandé, però sempre aquest regnat ha tingut problema amb el seu veïnat, que és el regnat de Soso, i a un moment van fer una guerra amb quan Sunjata va ser rei, va fer la guerra amb aquest rei que es diu Sumaworo Kante, i va acabar amb la victòria de Sunjata. És la batalla de Kirina, a 1235 o 1200, crec que 1225. I 1225, després de la victòria de Sunjata Keita, que va acabar el mite de la fundació de l'empiri Mandinga, van formar un regnat, un empiri. I doncs hi ha événements que són molt rellevants. La formació d'aquesta empiri, que és la batalla, la victòria de Sunjata Keita, sobretot la proclamació també de la Constitució del Mandé, que és a Kurukanfaga, que és una carta, la carta del Mandé. Yo creo que es patrimonio inmaterial de la humanidad desde UNESCO, que va proclamar sobre todo la paz social desde la diversidad, la inviolabilitat de l'home, de la persona humana, els drets dels nens, els drets de les dones, els drets dels estrangers, els drets també dels esclaus.
E en aquesta empiri, quan va formar aquesta empiri, jo crec que podem agafar alguns esdeveniments d'aquesta empiri. Bon, quan tornem una mica és la guerra de Kirina, que va fer néixer aquesta empiri, Kurgan Faga, que és la constitution, la proclamation de la constitution, i el viatge de Aboubakar II. Aboubakar, perquè quan l'imperi va s'estendre fins a l'oest, van arribar fins a l'oceà Atlàntic. Bon, amb aquesta voluntat d'anar cap més enllà, van fer organitzar una expedició per veure més enllà de l'oceà Atlàntic. Però no se sap encara si han arribat a la Terra, a l'Amèrica, però aquesta és un événement també de l'Empiri Mandinga. Là, també el viatge també de Kanka Musa, perquè Kanka Musa va ser un rei que va viatjar a la Mecca per fer el peregrinatge a la Mecca amb moltes hores, moltes persones. Jo crec que ha sigut també un événement important dins l'Empiri Mandinga. També va ser una Sakura, és un esclau, és un general, però va acabar ser el rei de l'Empiri Mandinga. Crec que també és un événement important de la història del Manding. El viatge, la creació també del reinat de Gabu, perquè el reinat Gabu és el reinat que està més a l'oest de l'Empiri de l'Empiri de Mandinga, perquè l'Empiri Mandinga va s'estendre fins al Níger, al nord fins a Mauritània, al sud fins a Costa Marfil, a l'oest cap fins a l'oceà Atlàntic i a l'est fins al Níger. I bon, també, jo crec que també un événement important també d'aquesta empiri també és la caïda de l'empiri del reinat de Gabu, que va ser una guerra, perquè hi havia una guerra entre el musulman i el reinat Mandinga. Aquest reinat va caure amb aquesta guerra, que va ser el 19 de mai 1867, que es diu la guerra de Kansala, Turban Kansala. És la guerra d'exterminació que es diuen. Després mirarem una mica tot l'heritatge que l'Empiri Mandinga, la civilització Mandinga va deixar a l'humanitat. Jo crec que sobretot la pau, després de la proclamació de la Constitució, jo crec que aquesta ha sigut una de l'heritatge de l'Empiri Mandinga, de la civilització Mandinga, que van deixar. Els mandings van fer moltes guerres, però sempre després de les guerres van buscar pau, una bona convivència també amb totes les comunitats que estan vivint a l'Empiri o al Reinat. I van crear també, el geni Mandinga també va crear també un instrument per facilitar una mica la convivència, sobretot que es diu Sanoya. Sanoya és el cucinatge a broma. En realitat, si es passa una cosa entre dues comunitats, els mandings han creat sempre aquesta cucinatge a broma per crear un bon veïnatge, una bona cordialitat entre les poblacions que es viuen dins la... Bon, el bois sacré, bon, és el Kuyan, és la circoncision, que es diu Kuyan a Mandinga. És una època, és un moment important de la vida d'un Mandinga, d'un noi Mandinga, és on es porten un grup de joves a la selva. És un moment molt important, sobretot la seva educació, perquè és un moment de passatge de la infància cap a la edat adulta. Entonces, és un moment molt important de la civilització mandinga.
van crear también un concurrent, porque dins hi ha una variant també en el pensament de la societat negro-africana, que hi ha éssers humans que estan dins la comunitat, però per la nit es transformen en un altre ésser, i aquestes persones, quan es transformen, poden menjar els homes. Doncs, per lluitar contra aquest problema que existeix a la societat, els mandencs van crear, inventar un ésser mític que es diu concurrent. Aquesta concurrent és aquest ésser que has de lluitar contra aquesta comunitat d'ésser que es transforma per la nit per causar danys a la comunitat, a les persones. Però aquest ésser mític no només és la seva feina, és el seu paper. Té també altres papers com regular la societat, perquè aquesta persona té un respecte de la part de tothom, fins des de les persones que tenen edat avançada fins als nens. En realitat, aquesta és per donar-li una legitimitat per legiferar, per fer la mediació. Jo crec que també és una cosa molt important. Djambadon és en realitat un festival, una processió que es fa generalment al final de la circoncisió. Les dones, els nens, quan els nens sorren de la selva, fan una festa que és el Djambadon. En realitat, si fem la tradició, és la dansa de les fulles. La dansa de les fulles. Però en aquest moment també les persones tenen la possibilitat de fer, és una llibertat, és un dia de la llibertat. Si jo volia ser un imam, però no soc imam, encara que sigui una dona, en aquest dia, per portar per portar coses que sembla com un imam, per portar un gran bubu. Si jo soc un home, però sempre queria ser una dona, aquest dia puc portar, com es diu, vestiment de dones. Si soc, no sé, vull ser el president de la comunitat, o rei de la comunitat, puc vestir-me com rei de la comunitat. Jo crec que aquest dia és un dia de la llibertat, on tothom té la possibilitat, la capacitat o el dret de fer el que vol. Doncs és el dia del Djambadon. Hi ha també Samaso. En realitat és la cursa i l'esport, sobretot els nens que van anar a la selva, van anar a la selva per fer 2 mesos, 3 mesos, organitzant sempre al final de la circoncisió una cursa. Parlem també de la vida espiritual. Ara mateix, o de la religió, els mandinga per la seva majoritat ara són musulmans. Però abans la religió musulmana, els mandinga tenien una religió italiana, un dios, que es diu Mama Jamba. Jo crec que és això. Dimba Jassa, parlem també de Dimba Jassa. Dimba Jassa és l'orfelinat a cel obert. Perquè dins la societat mandinga també hi ha gent, dones, sobretot que no poden tenir fills, o han tingut fills, els fills d'alvrement han mort. Doncs és transformat, com es diu, en Dimba Jassa.
E Dimba Jassa, la società pot confiar aquesta dona orfes. I aquesta dona va agafar aquests nens com els seus nens o les seves nenes. I quan arriba això, aquesta dona té la capacitat, la possibilitat d'anar a totes les cases del poble per agafar, sobretot a l'hora de menjar, per agafar un plat de moro, un plat d'arròs, un plat de pescado, i no té, com es diu, no té límit. I aquesta és una cosa que ha sigut inventat per el geni també dels mandings per ajudar sobretot als orfes, i però també per ajudar també aquestes dones també que no tenen fills o no tenen filles, que és el Dimba Jassa. També parlarem una mica de l'art, sobretot de la música. Els manding, jo crec que són persones, són una comunitat, una civilització que almenys a l'Àfrica de l'Oest o a Àfrica que han creat moltes danses, han creat sobretot instruments musicals. El seu instrument musical rei, que es diu kora. Kora és un instrument que és de 21 cordes o fins 23 cordes, 25 cordes. I tenen noms a totes les 21 cordes, i també tenen també la percussió. La percussió tenen el djembe, tenen el tantam, jitantam es pot traduir com el tantam de l'aigua. Generalment és un instrument que es utilitza les dones. Gilanjao també és un tam-tam que es fa a base de pèl d'antilop. Kutirindiu és pèl de cabra. Kutiriba són 3 tam-tam que es utilitza sobretot per animar el llamadón, el carnaval, la dansa de las fullas. Tenen també el balo, el balafón, no sé com traduir el balafón, tenen també això. I també fan poesia també, quoi. La poesia en la cultura mandinga, el mandinga es diu joka. Però aquesta joka és relacionat molt amb el treball, amb la feina al camp. Doncs el ritme de la poesia està relacionat amb el ritme de treball al camp. I també, sobretot a nivell de les dones, es diu, hi ha una cosa molt important que és el tatuatge. Tatuatge de les ànsies, tatuatge sobretot del llavis. És una cosa molt important a la societat mandinga per les dones, i en un moment, si no es fa això, gairebé no és res. Parlarem també una mica de la llengua mandinga. Jo crec que la llengua mandinga es parla a molts països d'Àfrica, sobretot Àfrica de l'Oest. Es parla al Senegal, es parla a Mali, es parla a Guinea, es parla a Guinea-Bissau, es parla a Costa Marfil, es parla a Sierra Leone, es parla a Libèria, es parla a Burkina Faso, es parla a Costa d'Ivori, es parla fins tot Ghana, fins a Camerun. Bon, l'Empiri de Mandinga no arriba fins a Camerun, però després de la dislocació de l'Empiri de Mandinga, ha hagut immigració cap a l'oest, cap al nord, cap al sud, cap a l'est, i van portar també una part també de la llengua mandinga. Però van juntar-se amb molts pobles i van néixer multitud de diversitat dins la mateixa llengua mandinga,
que pots constatar avui mateix. Parlem també de la propietat dins la civilització mandinga, perquè ha existit la propietat pública i la propietat privada. Relacionant amb la propietat, com les dones com els homes poden ser propietaris, perquè hi ha una divisió natural, hi ha una divisió geogràfica de la propietat, de l'espai de treball. Les dones estan treballant de manera general on hi ha l'espai, regions, zones on hi ha aigua. Els homes estan treballant al camp i hi ha una també propietat pública. La propietat pública que es diu a mandinga maruo. A vegades, generalment, van existir camp col·lectiu on totes les persones de la comunitat han de treballar. Però a part d'aquesta camp que pertaneix a tota la comunitat, a tothom, hi ha també propietat privades també, que es diu Camp Camanyau. Camp Camanyau és la propietat perquè hi ha la propietat pública, però es pot formar també la propietat individual o privada és Camp Camanyau. La propietat també, hi ha format també grups. Jo puc formar un grup, una empresa amb una persona, és Camanyau. Quan es fa el treball del Camanyau? Des de, com es diu, del vespre cap al zenit, on el sol arriba al migdia, és treball que és reservat també a l'empresa, al treball del grup. Però a partir d'aquest moment, la persona està llibre per treballar amb el seu Camanyau, a la seva propietat individual. I parlarem també Kulujo, va néixer també en aquesta feina també, va néixer Kulujo. Els homes fan la feina de manera una mica anàrquica, però les dones són molt organitzats. Fins i tot van inventar un instrument de mesura de medida que es diu Kulujo. Kulujo és l'instrument de mesura de les dones al camp, perquè generalment són les dones que fan el treball de manera pública, de manera conjunta. Tenen que és el maruo o Camp Camanyau, però quan treballen junts tenen sempre un instrument de mesura per mesurar l'espai de treball de cada dona. I jo crec que aquesta és molt important a la comunitat mandinga. Venen també a la comunicació. Jo crec que la comunicació és molt important a la comunitat mandinga. Però hi ha dues formes de comunicar. Perquè saps que a l'inici de l'imperi mandinga són els caçadors que van crear l'imperi reinat mandinga, que va evolucionar amb les guerres fins a arribar a l'estat d'imperi. Però aquesta creació del caçador va ser una cosa molt organitzada, molt discreta, molt secreta fins i tot, i potser el misteri és molt important a la comunicació dels mandinga. Doncs hi ha comunicació oral o comunicació, però hi ha una comunicació també que és una comunicació discreta, que a vegades es fa amb signes. I perquè aquestes signes, l'aprenentatge d'aquestes signes es fa al moment de la circoncisió, perquè la circoncisió és molt important.
per la comunitat mandinga. No només per el fet de circonscriure la persona, però també i sobretot aprendre aquesta comunicació per de signes, que és una cosa molt important. I vaig deixar també una part també molt important de la... hi ha també un signe que és aquí, que significa renegat dins la comunitat mandinga, que pots fer i també un traïdor dins la comunitat mandinga. És com un arbre com es diu, molt llarg, però la seva fulla no serveix d'ombra per les persones que estan a baix d'aquesta ombra, aquest arbol. Però aquestes fulles, l'ombra d'aquestes fulles serveix per les persones que estan molt lluny del pied de l'arbre. Doncs si fan aquest signat, significa que la persona és un renegat. Donc la persona pot estar aquí sin comprender que l'estan diuen que tu ets un renegat. Doncs són signes com així que són molt importants dins la comunitat mandinga. També el proverbe també dins la comunitat mandinga és molt important. Jo al meu país vaig fer una mica de política. Quan sempre arriben al poble, no pots parlar sense fer un proverbe. No sé com es diu un proverbe. En realitat es permet resumir, es permet no parlar molt, es permet parlar una mica i també els mandinga també és una part de la sobretot la bellesa de la paraula. Estan molt relacionats amb la bellesa del discurs. No pots discurir des del comenci fins al final sense dir un proverbi. Si fas això, el contingut del discurs pot ser bo, però també la forma també és molt important per al mandinga també, quoi. Jo crec que són aquestes coses que són dins la comunitat, doncs, la comunitat mandinga. Hi ha un tret també de la cultura mandinga que és molt important també, és el moment quan la dona va a la casa del seu marit. És un moment important, és el primer nit que la dona va passar amb el seu marit. Perquè sempre porten com es diu, una ropa blanca i al matí es verifica aquesta ropa blanca, si és blanca o si no és blanca o no. I jo crec que aquest també estarà relacionat amb l'honor de la família, l'honor de tota la dona, i jo crec que també és un fet cultural molt important dins la civilització mandinga. Doncs són coses que he portat avui per explicar una mica per la civilització mandinga. Doncs la civilització mandinga ha portat sobretot les seves llengües, perquè aquestes llengües és un heritatge molt important per les societats africanes, perquè han patit de la divisió arbitrària de la colonització, sobretot de la part dels francesos, i han sigut dividits. Hi ha mandingues al Guinea, mandinga a tot el país, sobretot de l'Àfrica de l'Oest, però al mateix temps és una potencialitat d'aquí. Donc, bona
Vull saludar a tothom i bona nit a tothom. Gràcies.